Maria Moliner naix d'una associació que se deia Dones de la Comarca, on hi havia 11 associacions que en un moment donat ens vam ajuntar buscant projectes d'àmbit comarcal. Diguérem, pues, anem a fer alguna cosa que ens permetisca xerrar molt. I és una excursió a Bèlgica, a la Comunitat Europea i tot el rotllo i en autobús. Per què? Perquè donava moltes hores. I quina cosa n'hi havia? Cada associació que venia, 52 dones anaren, duia una proposta d'una acció a realitzar en la comarca. De totes les propostes, a la tornada del viatge, de totes les propostes, perquè n'hi havia una que era una revista comarcal, n'hi havia diverses. Se va quedar lo de la escuela María Moliner. Para mí ha sido un cambio radical. A mí me ha dado la vuelta por completo. Ver un mundo que es diferente, que, no sé, la igualdad, ver la sociedad de una manera totalmente diferente. Cosas que a lo mejor pensabas tú, que decías que te pensabas que no podían ser, ¿no? Que pensabas tú, pero que no era posible. Era como hacer realidad una utopía. De ver, no sé, lo que se estava haciendo allí. Una cosa increïble. Per exemple, m'estic recordant ara d'una xica que vingué, tartamudejava al parlar quan es començava el curs. Una cosa tímida, vamos, algo impressionant. El segon any ella se va oferir i gravava els mòduls i això permetia que dos alumnes que viuen en Medellín pogueren estar fent el curs a través del seu treball. Un treball que ella mai ho havia fet. Va ser capaç de gravar, de després organitzar, bueno, una cosa. I en aquests moments s'ha tornat a matricular en la universitat, està fent un curs per a escriure, que és el que li agrada, i està treballant de la seva feina. Bueno, procesos així. Yo de allí he aprendido muchísimo. De hecho, yo luego he abierto 2 negocios y, vamos a ver, las habilidades las he cogido del proyecto que se hizo allí en un principio, es lo que he aprendido allí y lo he puesto en funcionamiento. Sí, ha sido eso. A veure, jo sempre dic que Maria Moliner té molta cara, però no té un cos que la sostinga. Vull dir, nosaltres hem aconseguit tindre una presència real, més de 600 persones, la majoria dones han passat per l'escola en cursos, en tallers, en encontres, en conferències, en tot això. És molta. Però així i tot no és una entitat que tinga una estructura administrativa. No n'hi ha persones que puguen estar treballant 2 o 3 hores d'una manera permanent, tot és voluntari. Entonces, té un sistema molt fresc, tan fresc que a voltes te constipa, no? De dir, quin espai, més que quin espai, és quin contingut té en aquests moments la ciutadania que Maria Moliner puga ofertar algo que valga la pena. Perquè reconeguem que nosaltres hem sigut pioneres, l'escola, no nosaltres, sinó l'escola ha sigut pionera en molts aspectes. Ha sigut pionera quan es començarem a plantejar-nos la identitat de gènere. Ha sigut pionera quan ens vam començar a plantejar les noves masculinitats. Molineras Viajeras, hicimos ahí un proyecto, entonces es, digamos, como si fuese, no es una agencia de viajes exactamente, pero es hacer viajes, excursiones en perspectiva de género. Visualizar a la mujer, que a través de la historia hemos estado, digamos, ocultas, pues visualizarlo. És una cosa hecha por mujeres, però va dirigida a tot el mundo. És començar a veure quin és realment el mode en què la dona té que liderar una responsabilitat política, sindical, econòmica, com siga. Perquè no volem fer una còpia de com els homes ho han fet. Entre altres coses perquè no és harmònic, no és adequat, no és sostenible, n'hi ha coses que no poden continuar. Però, clar, n'hi ha que encontrar quina és aquesta nova manera de fer una gestió política. Pues a mí me gustaría que la asociación fuese una escuela de proyectos, hecho por mujeres. O si se quieren implicar hombres, pero que estén al mismo nivel de igualdad, que tengan el chip cambiado. Pero una escuela de proyectos de igualdad, que saliesen más proyectos como el de Molineras Viajeras. Bueno, pues con tot projecte que continuï sempre que siga capaç el projecte de respondre a la societat, perquè no se pot mantindre un projecte només que perquè 4 persones o 8 persones el vulguin, no? Si el projecte no respon a la societat no té futur.
O sigui, no sé. I el de 6 quin seria? Pues que este projecte vaig al ritme de la demanda que la societat necessita.